Bona tarda. Després de la victòria d'ahir al Camp del Cartagena, el Barça té descans fins dilluns al matí, que tornarà a la feina per preparar el partit de Champions del proper dimecres contra el Celtic de Glasgow. L'equip ha aterrat aquest matí a Barcelona i s'ha dirigit directament a la Ciutat Esportiva, on ha fet l'habitual sessió de recuperació. Els juvenils Palencia, Godoy, Maxi Rolón i Ondoa també s'han entrenat a les ordres de Tata Martino. I ja sabem què pensen alguns internacionals blaugrana del sorteig del Mundial del Brasil 2014. Per Messi, no hi ha grups ni rivals fàcils, per molt que es digui, mentre que Iniesta l'apassiona al grup de la selecció espanyola i Gerard Piqué creu que ho tindran força difícil. I precisament el central del Barça, molt actiu al Twitter, ha compartit el making-of de l'anunci del web adaptat del club, on se'l veu aprenent el llenguatge de signes. Xavi Hernández també hi ha posat el seu gra de sorra. I els que pensen que el tiqui-taca del Barça és avorrit haurien de canviar d'esport. Són paraules de l'exseleccionador francès Raymond Domenech, que en una entrevista al web de la FIFA ha afegit que el sistema blaugrana funciona si tothom fa l'esforç al mateix temps. I acabem amb aquestes imatges, i és que res és impossible per al base del Barça, Marcelinho Huertas, que fa coses com aquesta, en cistellar amb el peu dret des del mig de la pista del Palau Blaugrana. Això és tot, us recordem, com sempre, que podeu seguir totes les notícies relacionades amb el Barça a la tdp.cat.